Som la resistència independentista catalana i estàs escoltant un nou capítol des de Radio Adrian a la Catalunya Lliure. El feble no pot perdonar. El perdó és un atribut dels forts. Mahatma Gandhi. Soc en David Reventós, aquest és el capítol 74 de Radio Adrian. Aquest capítol va dedicat molt especialment a l'Agustí Roig Morera. Amb l'Agustí hem passat tots dos per solidaritat, però en èpoques diferents. Jo a la primera, quan era un projecte viu per rebentar reagrupament, i ell més endavant, quan ell no ho sabia, i per això s'hi esforçava en que fos un projecte que anés endavant. El motiu de dedicar-li aquest programa és per la seva capacitat d'evolucionar i per això, i amb permís seu, explicar una cosa que ja els que ens sentiu a les conferències o els col·loquis ja sabeu. L'Agustí fa 4 o 5 anys, quan va començar aquesta lluita, era dels que em deia, sense, i més amb to irònic que no agressiu, que em prengués la medicació, etc., que allò no podia ser. Però a poc a poc l'Agustí ha tingut la capacitat de reaccionar, de rectificar. I quan l'Agustí va venir amb uns pins al primer dinar que vam fer a Manresa de la resistència, va ser un moment màgic. L'Agustí ara fa pocs dies a Sant Feliu de Llobregat ha vingut amb un grapat d'amics i bones persones que estan o han estat fins fa poc al projecte de solidaritat. Aquest canvi és el canvi que veurem a Catalunya. Deia Gandhi també, sigues el canvi que vols ser al món. Necessitem milions d'Agustí Roig Morera, encara que ell és inigualable. I per això li volia dedicar aquest programa. També, en certa manera, dedicar-li al seu germà, en Jordi Jota, que hem tingut algun punt de tensió darrerament. Acabarem junts, perquè jo sé que tu vols la independència. I això no acabarà que nosaltres tornem al punt d'on venim. Nosaltres érem com tu, creiem en el procés fins que un dia vam descobrir que era un engany. Per tant, això no pot acabar d'una altra manera que tots sent independentistes i desmuntant aquest engany. La setmana de la resistència ha sigut molt de treball intern, però com ja sabeu, els dilluns un directe. En directe vam tenir dificultats tècniques, però que han sentit més de 7.000 persones i va amunt. També hem fet una entrevista a la Fura, a Vilafranca del Penedès, pel Penedès. Ha estat una setmana de difondre la conferència que vam fer a Sant Feliu, de preparar la que fem el divendres al centre cívic de l'estació el divendres vinent a les 7 al Vendrell, on us hi esperem a tots. I també ha sigut una setmana on hi ha hagut una bona sessió del documental que es dirà la mentida i que desmuntarà aquest procés. De cada setmana vinent, entrevistes a ràdio i televisió del Vendrell, el directe del dilluns, un munt de reunions, el col·loqui dels dimecres prop de Sagrada Família i la conferència al Vendrell. Per tant, animar-vos, com diem sempre, que col·laboreu o fent-vos militants o fent una aportació que ens permeti mantenir aquest programa, fer la ràdio i acabar el documental i tota la sèrie de coses que hem de fer. Animeu-vos també a organitzar un acte a la vostra ciutat i, si us plau, ajudar-nos a difondre aquest material. Xavi Segovia fa un munt de coses, tenim un munt de gent que té tasques assignades, però a mi em toca fer conferències directes, ràdio, relacions internacionals, quadrar el finançament, acabar un llibre, ajudar amb el documental, atendre tots els que ens voleu conèixer més i jo no em puc dedicar, com altres que tenim tasques, a escampar els programes. Per tant, si només pots fer això, ajuda que les conferències i els programes s'escampin molt. Aquesta setmana parlarem del perdó que serà necessari a Catalunya, quan al final se sabrà tot, de les peticions de pena als líders processistes. Estem parlant de presos o de presa d'apel. I Ibarretxe visita Puigdemont. Agustí Colomines aterroreix la població catalana dient que si es vol la independència sense morts triga més. Artur Mas, en un vídeo que ha circulat, encara que és antic, on confirma que ens han enganyat. També Comín, parlar de la presentació del Consell de la República.
parlar del referèndum Trump, que es quedaria més a prop, de 15.000 independentistes de bona fe a Lledoners, dels 45 anys de la detenció de la permanent de l'Assemblea de Catalunya, de l'eventual responsabilitat penal de qui defensa Puigdemont després de la independència, l'assassí argentí Mario Eduardo Firmerich fent classes a la Universitat Catalana, Argentina i Catalunya i el procés, Boye, rebentador del procés de pau a Meta, col·laborant amb els segrets d'ETA i ara advocat dels presos, Spike Lee parlant d'infiltrats al Ku Klux Klan, Anna Simó, la immersió lingüística a RAC1, Nova Caledònia, els nens soldats i la carta de la victòria segura. No estic segur si arribarem a tot, però ho donarem tot. Sobre el concepte del perdó. A veure, això només pot acabar d'una manera. I la manera és que els milions d'independentistes que de bona fe creieu en el procés fareu el mateix camí que hem fet els milers que ja tenim clar que no. Això no acabarà de cap altra manera. Nosaltres ja hem vist el què. Hem sortit de la caverna de Plató i del show de Truman. Per tant, mai, mai, per més que ens insulteu, us enfadeu, refunfunyeu, us tapeu les orelles, i tot això no servirà de res. Si no va servir quan érem un grapat, ara ja que estem fent conferències, fent directes que tenen milers de persones, hi ha milers de persones ja que saben que és mentida i ningú ha pogut demostrar el contrari. I això requerirà al final perdó. Perdó vostre a nosaltres, que ja us avanço que va molt ràpid. Val? Perquè de parauleta, quan sapigueu que no només us han pres el pèl, sinó que heu estat atacant alguns que ho hem arriscat tot perquè siguem independents mentre vosaltres resteu, tot i de bona fe, ja ho hem viscut. Val? Va molt ràpid, això. I de nosaltres cap a l'altra banda, també, perquè no és culpa vostra. No és culpa vostra que feu coses inútils per la independència, com anar a Lledoners o pujar cims o fer cassolades. No és culpa vostra. Són 300 anys d'ocupació, són 300 anys de genocidi mental dels catalans. Espanya ho té tot, tots els partits que estimem, tots els mitjans de comunicació ho té tot. Per tant, no és culpa vostra i, per tant, no hi ha pràcticament res a perdonar. Penseu que tot això es fa des de l'amor al nostre país i de l'amor que tenim al nostre poble. Si a nosaltres ens fos igual, quan veiem la magnitud de l'engany i us veiem enganyats, marxaríem a un altre país o abandonaríem la independència i ja us ho trobareu. Seria molt fàcil. En altres entorns de la vida també ho faríem. Si això fos una selecció de personal, quan estigués entrevistant algú i em digués «Oh, i per què hi ha presos?», em limitaria a no seleccionar-lo, perquè una persona que no s'activa per pensar racionalment no m'interessaria tenir-ho en una empresa que jo estés. I al revés, si jo tingués per cap una persona que és incapaç d'activar els processos mentals fins al final, jo no hi voldria treballar i muntaria una altra. Si no estiméssim Catalunya, deixaríem que el procés fracassi i ens aniríem a viure a un altre lloc. Però la magnitud i el bonic d'això és que persones que les deixaríem per perdudes, aquí no ho podem fer, perquè només hi ha una Catalunya, només hi ha un lloc on podem començar a fer el món una mica millor. Aquí està el repte, i això ho fa especial, que en comptes de deixar-vos per impossible i deixar que us estavelleu, doncs hem d'esforçar-nos cada dia en què acabeu veient les coses. També caldrà entre tots perdonar, per això jo quan sento un oblit de perdó no m'agrada, i aquí influït pel gran Lars. Caldrà perdonar a tothom que es penedeixi quan abans millor. El perdó té diverses fases. Una és deixar de fer el mal que es fa, l'altra és sincerament penedir-se i l'altra és limitar el dany. Per tant, els que formeu part d'aquest entramat, els que esteu a les cúpules d'algun d'aquests partits, els que treballeu a l'ONC, a l'ANC o a Òmnium, heu de deixar de fer mal i heu d'ajudar a que tombem el procés si realment voleu ser mereixedors de perdó. I quedarà una cosa més gran al final, que és perdonar els Puigdemonts, els Forcadells, els Junqueras, els Sánchez, els Sánchez, els Cuixart, tots aquests que ens han enganyat de manera tan criminal. Ho haurem de fer també. Jo, és necessari, serà necessari per Catalunya i pel món que la Catalunya independent, tota aquesta gent sigui jutjada. Però no des de la rancúnia, sinó per entendre el que ha passat i per impedir que altres països del món se'ls pugui prendre el pèl igual. Però després penso que hi ha d'haver
un esforç de reconciliació. Hem d'estar molt més a prop de la Comissió de Pau i Reconciliació de la República Sud-africana amb Mandela que no pas de Nuremberg després de la Segona Guerra Mundial. Val? Però perdó n'hi haurà d'haver. Les peticions de pena als líders processistes que introdueix ja el concepte presos o presa de pena als catalans. A veure, els que ja estem desperts, i ja no... Dir, ahir va ser un dia, ahir divendres, diguem, el dissabte, i ja no ens vam sulfurar. És tot tan obvi. Un pont de 4 dies per molta gent hagués pogut servir perquè milers de catalans se n'adonin que això del procés és mentida i que els líders processistes són traïdors. Per tant, per evitar que pensem que és el pla de fa temps, Espanya li va aixafar el pont al fiscal i el fiscal, per impedir que tinguessin 4 dies per pensar, i com moltes altres vegades fan en divendres, és que canta molt, eh? Perquè es puguin fer concentracions al cap de setmana, fan un munt de notícies sempre el divendres. Perquè si el cap de setmana es puguin fer concentracions, casolades, Twitter puguin a ple de gent que demana aturades de país, totes aquestes coses que totes ajuden a Espanya, perquè van desenfocades. I no falla. En ple pont, l'únic que devia treballar, l'únic funcionari de Madrid que devia treballar, devia ser aquest fiscal que va fer la petició de penes. I immediatament tot Twitter i tot ple, tot de la màxima indignació. Però no ho sabíem ja que demanarien això. Realment la indignació pels presos comença... Sabeu, no? Aquestes carreteres que les inauguren 4 cops, cada cop que fan un tram de 300 metres, van inaugurar-ho perquè així es poden fer la foto i poden sortir TV3 4 vegades. Doncs el tema dels presos igual. El primer cop que hi van anar, ara perquè estan presos, ara perquè surt la petició de penes, quan comenci el judici, quan surti la sentència. És la manera d'estirar això com un xiclet. L'esforç és que els catalans no pensin. Ja no és que pensin malament, i no, és que no activin el pensament. I per això havien de fer això en divendres. Per tant, ja sabeu que aquest programa és per adults, nosaltres no participem d'aquesta falsa indignació. I veieu de déus, pelusiers, arquers i tota aquesta gent que porten anys treballant contra la independència i ara fan el paper d'indignats i d'ofesos. No, nosaltres ja sabeu que no estem en aquest pal, per tant, aquí, com sempre, toca sentir, toca dir les coses que no sentireu enlloc més. I aquest tema de les peticions de penes, de 25 anys de Junqueras, un dels que ha impedit la independència, o a Trapero, un dels culpables de la falsa bandera del 17 d'agost, és a dir, són gent que ha treballat per Espanya i ara Espanya diu que els empaita molt. I això ens introdueix al proper tema fonamental, que és presos o presa de pèl al poble de Catalunya. El proper tema és troncal, no sols en el programa d'aquesta setmana, sinó en la història de Catalunya. És essencial, ho dic d'una altra manera, fa un any vam fer el programa 19 de Radio Adrian, el 19. Hauria de ser obligació per tot independentista fer que tot Catalunya senti aquest programa. Si tot Catalunya sent, entén, accepta i actua en conseqüència en el que explica el capítol 19, ja seríem independents fa molts mesos. El capítol 19 diu que la independència no anava de debò, com s'ha vist, que tancarien els traïdors que havien impedit la independència per protegir-los i posava els exemples de Forcadell i Junqueras. 2. Vaig dir que farien caure el govern del PP. 3. Vaig dir que l'excusa per fer caure el govern del PP seria el sentència Gürtel. 4. I vaig dir que el pla d'Espanya era un referèndum trampa per matar la independència. 1, 2, 3, 4 i del referèndum en parlarem després, però és una obvietat que és cap on ens orienten. Per tant, que fàcil és sentir 50 minuts d'un programa de ràdio actuar en conseqüència i fer la independència. Mira, a Bèlgica ho van fer sortint del teatre, la independència aquí seria sortit d'escoltar un programa de ràdio. Tu. Per tant, és essencial que recuperem la capacitat de pensament crític, de pensament racional. L'única arma que té Espanya per impedir la independència és enganyar-los amb el tema dels presos, per això diem presos o presa de pèl. Analitzem les coses fins al final. Això hi ha un amic meu que em deia, mira, això, quines possibilitats tenim? Diu, el 50%. Diu, com el 50%? Sí, perquè pot ser que sí o que no. Una persona madura, intel·ligent, només pot abordar el tema dels presos d'una manera.
que és racional i és sense tenir por a la veritat. Quina possibilitat hi ha? Agrupem-los tots, eh? Diguem, Puigdemont, Junqueras, tot és el mateix aquí. Pot ser que treballin per Catalunya o pot ser que treballin per Espanya per rebentar la independència. Una persona madura i d'intel·ligència no ínfima, diguem, o sigui, excepte les persones que estan a nivell inferior d'intel·ligència, si no fos perquè els sistemes educatius i mitjans de comunicació ens rebenten el cervell, hauria de ser capaç de fer això molt senzill. Agafar un paper i dir, tots aquests líders processistes pot ser que treballin per Catalunya o pot ser que treballin per Espanya. Això no hauria de costar gens, ni intel·lectualment ni emocionalment, però, infeliçment, aquest primer pas ja només el fa un de cada 100. Per tant, ja tenim 99 persones de 100 que no estan pensant, perquè això seria el primer pas essencial per arribar a valorar això. Què hauríem de fer el següent? Dir, si treballéssim per Catalunya, què farien? Si treballéssim per Espanya, què farien? O comencem al revés. Què faria Espanya? Espanya, si treballéssim per Catalunya, els podria posar a la presó, o potser no, perquè posant-los a la presó els fa herois. Per tant, posar-los a la presó, al contrari del que una persona que no seu pensa i analitza diu, és més aviat prova de que treballen per Espanya. Sent molt simpàtics, considerem que sigui un factor neutre. Val? Acceptem que Espanya és tonta, que no és el cas, i els posa a la presó per fer-los herois. Però precisament per fer-los herois, si fossin infiltrats, Espanya els posaria a la presó per protegir-los. Perquè un traïdor a Catalunya, Espanya l'hauria de protegir. Per tant, aquí una persona intel·ligent i desapassionada i amb el cervell activat i no trinxat per TV3 els mitjans de comunicació, tornaríem al principi, que és no podem parlar mai més de presos perquè si hi ha presos, una persona, diguem, ja un ordinador diria que si hi ha presos és que són traïdors, eh? Perquè diria, ningú és tan imbècil de posar presos uns tios per fer-los herois i fer créixer l'independentisme. Val? Però siguem amables i diguem, siguem simpàtics i acceptem que presos puguin ser-ne en un cas com l'altre. El que sí que queda clar és que mai cap independentista pot parlar de presos, perquè el factor presos o és neutre o juga en contra seu. M'agradaria pensar que s'ha entès. Els que escolten aquest programa, espero que sí. Per tant, queda clar que mai en una conversa... O sigui, que és ofensiu parlar de presos en una conversa entre gent intel·ligent. Els presos estan aquí perquè no tinguem converses intel·ligents. Per tant, eliminat el tema de presos, hem de tornar al principi. Hem vist que no serveix parlar de presos per veure per qui treballen. I que, si ens haguéssim de jugar a la vida, que estiguin presos més aviat serveix per demostrar que treballen per Espanya. Aleshores, hem de tornar enrere. Si treballéssim per Catalunya, haguéssim fet una declaració unilateral d'independència de debò, oi? L'han fet? No. Per tant, treballen per Espanya. Un punt. Segon, si treballessin per Catalunya, s'haguessin entregat o els haguessin hagut de venir a casa? Haguessin hagut de venir a casa a buscar-los. Per tant, segon punt, pel fet que treballin per Espanya. Si treballessin per Catalunya, parlarien de referèndum? En cap cas. Referèndum és el que li convé a Espanya. Per tant, tercer punt, perquè treballin per Espanya. Si treballessin per Catalunya, què haguessin fet respecte al cas de la Muriel Casals? Investigar-lo. L'han investigat? No. Quatre punts, que treballin per Espanya. Respecte a la meva vaga de fam, si treballessin per Catalunya, tenint en compte que molts són amics meus, què haguessin fet? Parlar amb mi, intentar que no la fes, ser tolerants. Què van fer en realitat? Tancar-me al psiquiàtric i torturar-me. Cinquè punts perquè treballen per Espanya. És una maneta. Per què treballen per Espanya? Perquè no han declarat la independència, perquè s'han entregat, perquè parlen de referèndum, perquè no han fet una investigació sobre la Muriel i perquè m'han tancat i torturat a mi. És que no sé què més cal dir, la veritat. Per tant, aclarit això, enteneu ja perquè no portem llaços ni parlem de presos, perquè és una evidència que treballen per Espanya. Diuen, si camina com un ànec, sembla un ànec i fa quac, és un ànec.
Doncs aquests porten ànec al coll, ens ho diuen, som un ànec, fan quà, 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 semblen un ànec, i ja tot el seu comportament és d'ànec. 5. Per tant, lo dels presos, i clar, ja ho sabem, aquesta és la dificultat, que vivim en un món on l'opinió de tothom expressada, i ara només en vots, sinó en xarxes socials, sembla que hagi de valer igual, i no. Aquesta és la revolució de la intel·ligència, de la veritat i de la consciència. Per tant, ja hem demostrat una vegada més que treballen per a Espanya. I només teniu lo dels presos, però és que lo dels presos resulta que compta al revés de lo que dieu. És a dir, també heu d'entendre que ens costi, eh? O sigui, a nosaltres, a part que ens foten la independència, hem de veure gent que tenim per intel·ligent i conscient, amb la paraula, tots amb el president, i aleshores per què hi ha presos? I aleshores per què ho van començar? Fa bastanta pena, eh? Us heu de posar en la nostra situació. No són presos, són presos perquè treballen per Espanya. No és el nostre president, per això va fer dues falses declaracions d'independència i fa petons a la bandera espanyola. I no ho van començar perquè això va començar el 2009, a les consultes d'Arenys. I ja està, i serem tots amics i ens ho perdonarem tot, però hi ha dues posicions diferents. Una és les que prenem risc, ens hem esforçat i hem estudiat, i hi ha una altra que és els que no preu risc i vomiteu el que sentiu a TV3. I aquestes dues posicions no poden ni mai poden ser considerades iguals. Hi ha una posició més digna que l'altra, independentment de que ens ho perdonem tot. El següent punt. Aclarit ja, i ho aclarirem les vegades que calgui, val? D'aquesta setmana. Bueno, ja ho toquem aquí. Comín dient que ningú es pensava que la DUI activaria la República. I Mas, encara que deu ser de Dolça Catalunya i tal, però Mas explicant que no, que van exagerar, que ningú podia pensar que això duia a la independència. O sigui, un engany a la cara. I a més, heu de situar el que dic, eh? El dur que és tenir uns compatriotes que els estan dient a la cara que els han enganyat i a sobre ells ens intenten enganyar a nosaltres. Per tant, Mas ha confirmat que tot és mentida. I si Mas és traïdor a la independència, Puigdemont, que l'ha posat ell també, i Torra, que l'ha posat Puigdemont també, tornem a estar en el mateix. És que no és difícil, eh? Quan identifiques Mas com a traïdor a la independència, tot el que penja d'ell i el seu partit, Puigdemont i Torra són traïdors a la independència. És que no cal 150 de quocient intel·lectual, eh? I com inigual, val? Per tant, l'engany és catedralici. A partir d'aquí, lamentar-ho per les 15.000 persones que van anar a Lledoners de bona fe, perquè ja ho veieu que és mentida. Es tracta de que no es pensi. I s'han de pujar cims, i s'ha d'anar a Lledoners, i s'han de fer concentracions, i s'ha de petar les xarxes socials de porqueria que no serveix per res, i atacant Arrimadas, i atacant Llarena, i atacant Sánchez, tot això no serveix per res. I aquests 15.000 necessitem que obriu els ulls, perquè us portaran a passejar fins a la fi del món, eh? Cada dia, no ho veieu que cada dia s'han d'inventar coses? Cada dia una collonada. Cada dia hi ha d'haver una collonada perquè Espanya no es pot permetre que pensem. Cada dia una collonada. I ara els presos, i ara una concentració aquí, i ara allà, i ara aquest diu això. Hosti, tu. Aquí el rellevant és que l'octubre no van fer la independència, i punt. I no té més. En aquest sentit, és escandalós ja les notícies totes al referèndum. Vaig veure Esther Capella, sortint a Televisió Espanyola pidolant el referèndum. Joan Tardà aprofitant un tuit per queixar-se de les peticions de pena demanant el referèndum trampa. No, res de referèndum. I a sobre ens posen també que Puigdemont i Junqueras han parlat amb un intermediari també per acordar, entre altres coses, el Madrid referèndum. Ja es veu, no? Cap on va això? Ja es veu, no? Per què no ens vam poder parlar de la tupinada d'Escòcia? Doncs necessitem que aquesta gent que són els que més creuen estar fent per la independència i sou els que més resteu, els que aneu a Lledoners, els que aneu amb el llaç, tots aquests, que us activeu. Teniu el lloc, el cor, el lloc on toca tenir-lo. Però heu d'activar el pensament també. Amb el cor sol, més aviat resteu. I és així de dur, però és que
Jo no vaig trinxar la meva vida fa 5 anys per ser simpàtic. Ho vaig fer per fer la independència. I per fer la independència us hem d'activar. I si no esteu actius, resteu. Separant el que és important del que no. Aquest any han fet 45 anys. 45 anys de l'atenció de la permanent de l'Assemblea de Catalunya. 113 persones detingudes, entre elles, o allà coincidint, Xirinacs i Jordi Carbonell. I també el nostre estimat Ramon Vallès. Jo no ho he vist, no ho he seguit, però em fa la sensació que ningú n'ha parlat. Persones que en època de Franco sí que se la jugaven detingudes a la Model i no se'n parla. Que poc es parla de Xirinacs, que poc es parla de les consultes iniciades Arenys del 2009. Per això ha nascut Directe 68, perquè això serveixi per ser independents. No deixarem caure a l'oblit l'obra de Xirinacs, no deixarem caure a l'oblit les consultes iniciades Arenys. I és un honor comptar amb nosaltres amb en Ramon Vallès. I del Ramon Vallès, el que va fer la Fira Comercial a Sant Feliu, defensor dels drets nacionals, tancat a la Model, junt amb aquests altres dos tòtems de la nació catalana, és de Directe 68. I amb això sol, ja em val per tots els rufians, arquers, cotarelos, niños becerres, veas talegons, dantes fachins i altres invents que Espanya fa perquè ens els estimem. Per tant, des d'aquí volíem recordar aquest 45è aniversari amb la sensació de que molt poca gent ho haurà fet. Perquè, clar, us imagineu que portessin el Ramon Vallès i el Ramon Vallès expliqués que tot el procés és mentida? Ostres, quin xasco, no? Doncs aquí estem per fer el que s'ha de fer, i el que s'havia de fer avui és recordar la memòria dels que van ser detinguts per defensar els drets de Catalunya, que després van ser traïts pels líders com Jordi Sánchez, pels quals ara molta gent plora. Jordi Sánchez definit com a traïdor a la traïció dels líders. Seguint amb això, hi ha el peripé d'Ibarretxe anant a veure Puigdemont a Brussel·les. Ibarretxe, ja ho hem explicat, tenim per la resistència basca que és traïdor al País Basc i per això va fer el pla Ibarretxe, que va servir per la independència? No. Puigdemont ens ha portat a la independència? No. Al contrari. Hauria de ser obligatori també veure escoltar els 5 primers capítols de Radio Edrien, perquè ja ho expliquem tot. Els que no tenim estat hauríem de perdre aquest bonisme i aquesta fe dels Boy Scouts. Els líders polítics estan per portar les seves nacions a la independència, no per intentar-ho, per fer-ho veure, per dir-ho, no, no. I Ibarretxe, què és? Un inútil o un traïdor? Sabem que un traïdor, però si és un inútil hauria de ser rebutjat igualment pel seu poble, perquè no estava obligat a liderar el PNB. Puigdemont és un traïdor o un inútil? Sabem que un traïdor, però encara que fos inútil, hauria de ser rebutjat unànimament pels independentistes. No hi ha dret a ser inútil. Quan una nació arriba al seu moment històric de recuperar la independència després de 300 anys, Puigdemont no té dret a ser inútil, com no el tenen cap dels altres. I ara, què fan? Es reuneixen. Tots aquests treballen contra nosaltres i Salmon entrevista Puigdemont, que els dos treballen, un per Londres, l'altre per Madrid, i ara Ibarretxe fa aquesta ronda, igual que altres nivells fan Arquer, Vives i Pelosier, que es veuen amb espietes escocesos com Shona McAlpine, Angus Brendan McNeill, Stephen Nunn. Tots aquests treballen contra les independències de Catalunya i munten una cosa perversa com l'ISEC i van enganyant la gent d'Europa ajuntant talps de totes aquestes nacions i sembla que volen la independència, però cap país té la independència. Doncs deixem ja de respectar fracassats. Catalunya no és una ONG, no és un esplai. Els que fracassen alliberant la nació han de ser repudiats, rebutjats. Quan a sobre són traïdors com Ibarretxe i Puigdemont, molt més. En aquesta línia, entrant ja en temes, la setmana ve molt carregada, breument. Boye, que ara va d'advocat dels presos, sabeu, ja ho vam dir aquí, que va estar a la presó pel segrest d'Emiliano Revilla. S'ha complert el 30 aniversari del segrest d'Emiliano Revilla. Doncs resulta, per variar,
que estaven avançades les negociacions d'Argel per poder arribar a un final negociat i tal, i aleshores fan el segrest de Revilla i s'acaben les negociacions. I canta molt, no? Com es rebenta tot des de dins, sempre. Canta molt. Boye, que ara va de defensor dels drets. En tindrem un de pitjor, eh? Boye va segrestar Revilla. Tindrem després un assassí argentí que fa classes a la Universitat de Catalunya, que ja n'hi ha per llogar-hi cadires. D'aquesta setmana també parlar de la vergonya d'Anna Simó a RAC1, i aquest tema és un tema al que hem tingut una petita dissensió amb el Manuel, no donarem més dades, que és una persona que respecto i els seus punts de vista també, però Anna Simó va anar a donar suport a la punyalada a la immersió lingüística que vam saber uns dies abans, de mà de Bargalló, eh? I això sempre ho fan així, eh? O sigui, fan una punyalada i després, quan veuen que hi ha gent que s'enfada, porten algú dels seus titelles, en aquest cas Simó. Anna Simó és de les que més es van fotre de la meva vaga de fam, quan jo era allà fora, ell sortia amb el nen allà a jugar, eh? Em deia que no li havia per tant, o sigui, eh? No sé si ja sabies, Anna Simó, que a mi em anaven a tancar i torturar i induir el suïcidi. Això ho sabrem quan més endavant es pugui fer justícia. Val? Ara, de moment, em quedo en que te'n vas enfotre de mi. Anna Simó també, que és una de les 72 que no van declarar la independència, i Anna Simó, a part, que està en la mesa d'aquests que hem sapigut que es van esforçar en dir que no hi havia res jurídic. M'he deixat de dir-ho abans, és a dir, com poden ser presos si jurídicament no ha passat res? Val? Per tant, no hi ha presos. Hi ha actors comedians. Doncs aquesta Anna Simó la porten a RAC1 i ens diu que no, que en realitat el que s'ha de fer és potenciar el castellà en aquells àmbits sociolingüístics on imperi el català. La senyora Anna Simó deu haver estat tancada 300 anys a la mateixa cova que Oriol Junqueras, perquè Oriol Junqueras deia que no s'esperava la reacció d'Espanya, i Anna Simó viu en una Catalunya imaginària on hi ha àmbits on el català impera sociolingüísticament. La senyora Anna Simó no deu saber que les aplicacions informàtiques i xarxes socials són eminentment en castellà, que la televisió és eminentment en castellà, que l'àmbit judicial és eminentment en castellà i que a Catalunya es viu eminentment en castellà. Per tant, és mentir de manera criminal dir que no, que aquí es tracta de compensar aquests àmbits. Aquests àmbits no hi són, senyora. I a part vostè, com a excusa, senyora en el sentit ample, i a part com a vostè diu, no, no, aquest text recull els mateixos acords que els anys 80. O sigui, ara resulta que som república i són els mateixos acords que l'any 80. Ja n'hi ha bé d'enganyar-nos. Esquerra, però tots, eh? CNR, CUP, tot és el mateix equip. No caiguem en l'errada de dir que uns sí i els altres no. Sobre el tema presos, que he dit abans, però un enfocament important que volia fer, l'he fet al meu Facebook aquesta setmana. Sobre el Consell de la República. Té a veure amb els presos, però té a veure amb el Consell de la República. El Consell de la República, aquesta cosa... Primer, perdó, per la República. Ja l'engany ja és màxim. No érem república, ara és per la república. Vol dir que no tenim república. Quan tu fas les coses de la república, és que ets república. Quan les fas per la república, és que no tens res. Aquests enganys tan petitets que ens fan. Però hi ha un tema fonamental que és aquesta ficció de la república. Això sí, eh? Pots pagar 10 euros i et pots apuntar, no queda molt ben clar per què, però seguir recaptant. Això guardeu una impressió de pantalla del pagament que heu fet, perquè quan tota aquesta gent siguin demandats per estafadors, servirà de prova. Una de les mil maneres en què això de la república va quedar desmuntat és el dia que els presos van ser transferits a presons de la Generalitat. Presos sempre en cometes i transferits sempre entre cometes perquè són el mateix. Anem a veure. Com pot ser... És que costa estar d'explicar sense riure. Tu no pots ser pres en una presó de la República Catalana per haver declarat la República Catalana condemna, o sigui, en presó preventiva pel Regne d'Espanya, perquè tu has anat a declarar voluntàriament a tribunals del Regne d'Espanya. O sigui, això té tantes aberracions en una que sembla mentida que hi pugui haver una sola persona que no ho vegi. O sigui, tu declares la independència al Regne d'Espanya, això té dos efectes directes, en té molts més, eh? Que és que hauries de baixar la bandera, apuntar-ho al doc, ja ho sabem, però és que tu ja no acates les resolucions espanyoles
Una de les primeres que no cates és que no hi vas a declarar, però la segona és que si et transfereixen, tu hauries d'obrir les presons al minut 1. Tino, com li, intenteu explicar-li a algú, ja no sé, d'un altre país, d'un altre planeta, que tu tens gent a la presó. Diu, per què estan a la presó aquesta gent? Diu, ah, sí, és del meu partit. Diu, ai, per què són a la presó? No, per declarar la independència d'Espanya. Diu, perdoni, m'ho pot explicar? I qui ho ha decidit, això? Vostès? Vostès els han... Diu, no, no, Espanya els té a la presó provisional mentre Espanya espera jutjar-los. Ah, i els envien a vostès. Diu, escolti, vostès són, tots són del mateix equip, no? Hi havia un tuit aquesta setmana que deia algú de Belfast, deia que no entenia això, que com parlaven de pressupostos, i que diu, aquests que parlen de retardar les coses i negociar deuen ser infiltrats policials, oi? Doncs mira, a Belfast hi ha una persona que ho té bastant més clar que la majoria de gent a Catalunya. Per tant, que no obrin les presons al minut 1 vol dir que tot és mentida. Com que per ja sabem que no hi va declaració, tot el que ve darrere és mentida. Però és que l'altre és una altra ficció, perdó, són temes una mica jurídics, però són de sentit comú. Quin motiu té Espanya oficialment en gran part per tenir-los a la presó? El risc de fuga. Llavors, quan Espanya els transfereix a presons catalanes, és que els que manen a Catalunya són talps espanyols, que no hi ha risc de fuga. Ja ho hem explicat abans, lo normal és que si treballéssim per Catalunya haguessin obert les presons al minut 1. Quan tu passes uns presos que els tens a la presó perquè no es fuguin, i els hi passes a una suposada república, que el primer que haurien de fer, si no estéssim tan patats, és deixar-los lliures, vol dir que tot és comèdia i que dels d'aquí treballen per ells, perquè si no mai correrien el risc. És que em sembla que no és difícil, encara que sigui jurídic. Diu, no, per què els té a la presó abans de judici? No, perquè no s'escapi. Diu, ah, i vostè els hi dona alguns que suposadament s'han declarat independents de vostè? Com s'entén això? De cap manera. Per tant, el peripé aquest, una vergonyosa presentació, hi ha unes danses i unes coses, Consell de la República, pagueu 10 euros i seguim amb la comedieta. Anem entrant en temes finals ja. N'hem tocat molts breument perquè, clar, com que tots són conyes, és avorrit, haver de parlar de teatre i no de política o de societat, però és el que hi ha. Deixarem el tema de les eventuals repercussions jurídiques de donar suport a Puigdemont, ho farem un altre dia. Queden, bueno, parlem de Mario Firmenich, breument de Spike Lee i la pel·lícula Infiltrados, de Nova Caledònia, dels nens soldats i la Carta de la Victòria Segura. No, això de Spike Lee ho agafo amb pinces, hi ha dues persones mínim molt respectades per mi, la Cristina i una persona de Mallorca, que consideren que Trump és la solució als problemes del món, i jo no tinc posició al tema perquè no, prou feina tinc amb Catalunya. Eh? Sí que recomano en aquest tema no caure en maniqueïsmes, de, sense tenir accés directe a informació de... No, comentar en un to això més lleuger, però comentava el fet de... Recomanàvem no caure en maniqueïsmes, val? D'aquí són els bons i els dolents, perquè hem vist aquí que ens enreden del tot. Però sí que aquesta setmana s'ha presentat a Barcelona la pel·lícula Infiltrado en el Clan, de Spike Lee. Un Spike Lee que s'ha manifestat favorable a la independència de Catalunya i també de Puerto Rico. Però interessant per a veure ja... us heu de posar en la nostra posició, eh? Nosaltres sabem que hem estat enganyats, sabem que això només acabarà quan la majoria del poble de Catalunya ho assumeixi, però hi ha vegades que se'ns acaba la imaginació i les metàfores i com fer-ho ja perquè això passi. Per tant, no se sap mai si pot ser interessant veure una pel·lícula on un policia negre s'infiltra al Ku Klux Klan. Potser d'aquesta manera i basat en fets reals, suposo que de manera molt lliure. Però si hi ha un policia negre es pot infiltrar al Ku Klux Klan, imagineu com de fàcil és infiltrar com van fer Puigdemont el 2004, Junqueras el 2005, els infiltren ja en sèrio, diguem, aquests ja des de la facultat, Junqueras com a mínim, treballen per ells. Però
Bueno, mirarem de veure Spike Lee, ja dic, no em poso en aquesta, ja està en la línia molt anti-Trump, no entro en això. Seria interessant explicar-li a Spike Lee que el procés és mentida i que a Puerto Rico també els van fotre. Però si es pot infiltrar un policia de color al Ku Klux Klan, imagineu que fàcil és infiltrar a Catalunya. Per això ho explico aquí, a veure si d'aquesta manera, diguem, algú si se li encén el llum. Parlo d'un tema al qual he arribat també gràcies a un amic, no direm el nom tampoc, però que ve via Miguel Celades, una salutació al Miguel des d'aquí, ens va explicar. Per mi el tema Argentina el vaig reprendre la setmana passada amb el tema que ja vam comentar dels nens segrestats i desapareguts. D'aquella línia em va venir un interès per aquella època, però sempre a l'entorn de posar-ho a l'entorn de Catalunya. I l'època prèvia a la dictadura militar del 76 al 83 em va fer permetre, m'ha permès descobrir un munt de coses. I quan he vist que un assassí condemnat com Mario Eduardo Firmenich pot donar classes impunament a la Universitat Rovira i Virgili i pot viure tranquil·lament a Vilanova, gràcies a que els amos del món l'han tret de la presó de manera ràpida i indigna, doncs m'indigno. Aquest Mario Firmenich és un dels dirigents d'una organització guerrillera que es va dir Montoneros. Allà, encara que ho han canviat, Ernesto Sábato, literat, va fer un pròleg parlant de la teoria de los dos demonios. I sembla clar, i passa a altres llocs, eh? El fet dels atemptats, aquest Firmenich ja va assassinar el general Aramburu l'any 1970, quan ell en tenia 22, independentment que Aramburu col·laborés en la dictadura militar d'Onganía, però ja marca el perfil del personatge. Aquesta escalada de violència és el que va justificar, i aquí comencen ja les coincidències. Parlem d'aquest tema perquè veureu que hi ha un munt de noms que us sonaran. La dictadura militar argentina inicial 76, com a nom tècnic es deia Proceso de Reorganización Nacional, però col·loquialment se li deia el Proceso, que és clavat al procés català, oi? Llavors, aquest Firmenich, líder de l'organització Montoneros, també figura sospitós en l'assassinat del sindicalista Ricci, i també ja no només és el que fes en aquella època, sinó que fonamentalment hi ha articles i llibres el posen com a infiltrat de la dictadura argentina. Ja hi tornem a ser, sempre estem igual. Aquest individu, que una de les coses més bèsties que jo he vist és fer fora algú als 20 anys de celebrar la mort d'algú, que en aquest cas era el padre Mujica, del qual ja es declarava deixeble, molt fort que en plena entrevista vingui la germana del mort dient tu no hauries de seguir i culpabilitzant-lo o com a mínim fent probable que ell en sigui culpable. Aquest individu es considera altament probable responsable de la mort de 200 dels seus. Ho dic perquè aquests que tenen dificultat en creure que els líders processistes ens enganyin, imagineu com de reprobable és que tu organitzis la tornada al país de 200 joves dels Montoneros entre els anys 1979 i 1980 que van ser massacrats per la dictadura argentina. Però clar, quan veus que la seva dona, a diferència del que vam llegir la setmana passada, vam dir, la van detenir i al cap d'unes hores la van deixar anar, embarassada com estava, però ja sabem que això per ells no era impediment, ja sabeu que les mataven i regalaven els seus fills a militars. Ja ens explica alguna cosa, però és que no s'acaba aquí. Resulta que aquest Firmenich suposadament es va entrevistar a París amb Massera. Massera, junt amb Viola i Videla, és un dels pitjors criminals de la dictadura argentina. Doncs considerablement es va veure amb ells, perquè molta gent el considera informador. Informador vol dir infiltrat. I resulta que, com que hi havia un testimoni, Elena Holmberg, em sembla, del règim, o sigui, imagineu, la van citar a Argentina i la van matar. Per què? Perquè sabia massa. Massa de què? Dels vincles entre Firmenich i la dictadura criminal argentina. Tant és així que al final, amb la suposada arribada de la democràcia argentina, Firmenich va ser condemnat a 30 anys de presó. Però com ja se sap, passen aquests casos, el va indultar Menem. Menem el mateix dia va indultar els principals criminals, Viola, Videla i algun altre, i en un decret separat va indultar
Mario Eduardo Firmenich, que al final només va complir 5 anys de presó. I aquest Firmenich aleshores és reinventat. Ja hem vist l'indult, Hem vist moltes coses que tenen a veure en Catalunya. Que n'hem parlat d'indults, prescripcions, ja vam parlar com Mas i Tena van ser perdonats, ja hem vist la rectificació de la detenció de la seva dona. Doncs aquest Mario Firmenich es reinventa, estudia econòmiques i resulta que reapareix a Barcelona en quina càtedra? Teoria econòmica de la Universitat de Barcelona. Qui més hi ha en aquest departament? Elisenda Pelusier, Héctor, Uriel Bertran i Gonzalo Bernardos, l'unionista. Hosti, que curiós, no? Però altres coses que hem dit sempre, hem parlat alguna vegada del Banc Mundial i us hem dit com això els Premis Nobel és una enganyifa per tenir la gent distreta. Doncs resulta que aquest assassí Mario Firmenich, resulta que la seva tesi doctoral li tutela ni més ni menys que Joseph Stiglitz. Joseph Stiglitz, Premi Nobel d'Economia, i que en aquell moment era vicepresident del Banc Mundial. Hosti, que curiós que un vicepresident del Banc Mundial no tingui res millor que fer que corregir la tesi doctoral d'un assassí condemnat com Mario Firmenich, oi? Doncs després del Departament de Teoria Econòmica, resulta que Firmenich ara està a la Universitat Rovira i Virgili fent de professor associat. La gran alegria. Potser ens hauríem de centrar més, no fer tant soroll per si són veritat un màster o no de la Juan Carlos I, i potser hauríem d'investigar per què un assassí com Eduardo Mario Firmenich, que té un fill que es diu Facundo, que és ni més ni menys que col·laborador i assessor de Podemos, un altre fill que va tornar aquí de la mà d'Eduardo Pisarello, la mà dreta de Colau, doncs hauríem de veure qui tenim a les universitats catalanes. Per últim, ja el 2003... seguint amb tot, el van voler processar, ara no recordo si per l'assassinat del sindicalista Ricci, o per la mort dels seus 190-200 companys. Però, no va poder ser perquè ho consideren prescrit. Val? Ja ho heu vist, Indults, prescripció, tot això perquè veieu que les lleis és una conya. Les lleis només se les creu els que no han estudiat dret. Els que hem estudiat dret sabem que les lleis serveixen per perpetuar els crims i no té més. Sí, el condemnem, però bueno, fem que menem l'indulti. Això també queda clar el tema dels presos, Que un estigui pres vol dir que a vegades ho han de fer per dissimular. Ja tenim Ibarretxe, ja tenim els presos catalans i ja tenim Firmenich. Presos sí, perquè a vegades ho han de fer. Per què? Perquè no se'ls esfonsi tot. Tenien manera de no posar Firmenich a la presó? Doncs segurament no, però l'indulten al cap de poc i així ja està. I quan el volen jutjar el 2003, que està convenientment fugit a Catalunya, diem que no són crims contra la humanitat, els crims contra la humanitat o crims de lesa humanitat no prescriuen, i aquí diem que aquest ja ha prescrit i així no se'l pot jutjar. També casualment, quan va anar a la Interpol a buscar-lo a casa seva, no hi era perquè algú el devia haver avisat. Per tant, he tingut peticions de que no ho fes això perquè em poso una altra corda al coll, però som així. És vergonyós que aquesta persona estigui plenament identificada, segons els diaris, vivint al carrer Balears de Vilanova i la Geltrú, sobre un forn, i que aquest tio pugui viure tranquil·lament aquí, sí, professor universitari. Un tio no només condemnat com a assassí, sinó de manera altament probable informant de la dictadura argentina assassí. Val? I ja ho veieu, Posem exemples de tot el món. Argentina treballa les dues bancs juntes. I a tot arreu, és que ja no sabem què més dir. L'IRA. I l'ETA segresta algú per rebentar les negociacions. Fins que no es vegi que els amos del món fan servir la violència perquè les coses acaben com ells volen, ja no sé què més fer. I anem amb un últim exemple sobre aquest tema. Parlem de Nova Caledònia. Nova Caledònia, colònia francesa des del 1853, allà a la Melanèsia, a Oceania, on hi ha un referèndum per la independència que perdran aquest diumenge, perquè ja sabem que els referèndums contra una metròpoli es perden. I en una entrevista, diria del diario.es, que m'ha fet arribar en Sergi, ens explica com allà hi va haver una massacre perquè els independentistes havien segrestat 22 gendarmes i en van massacrar 16, però alguns d'ells hi ha l'ambulància. És a dir, no és que en l'acció per alliberar els gendarmes els van pelar, és que van ser executats un cop fora d'allà. Val?
Allò va ser l'any 1988, ara s'ha complert el 30è aniversari i Macron ha anat a passejar a Nova Caledònia. I ara hi haurà un referèndum, heu sentit bé, en 1988. Perquè veieu com aquests que diuen oh, que s'ha d'anar a poc a poc i tal, el temps ho fan servir perquè mai pugui ser independent. Perquè si ja us podeu imaginar que si al cap de 15 dies haguéssim fet un referèndum, molta gent hagués volgut la independència, però ja van signar uns acords per fer el referèndum el 1998. Però el 1998 es van trobar una excuseta i 20 anys més, i ara el 2018 fan un referèndum que no podran guanyar. Per què? Perquè el temps ha matat l'independentisme. Canac. I per enfotre-se'n més, recordeu allò que va dir l'Artur Mas de l'Estado Libre Asociado i per això va fer aquella pregunta a Trump el 2014? Recordeu que us vam dir aquí que Puerto Rico volen ser qualsevol cosa menys estat lliure associat? Doncs aprofitant de la ignorància de la gent, imaginem, imagino que a Nova Caledònia no sabran més coses que a Catalunya, no tinc cap motiu per pensar-ho, doncs els hi van allà amb la conya aquesta d'estat lliure associat. Per acabar-ho d'arreglar, el líder canac va ser assassinat a l'any 1988, suposadament per un dels seus. Sempre fan igual, eh? Que jo sàpiga, Michael Collins assassinat per un dels seus, Gandhi per un dels seus i el líder dels canacs assassinat per un dels seus. Bé, ja ho veieu, ja... Ho veieu, eh? Bussegem a la història, us expliquem coses d'Argentina d'infiltració, us expliquem referèndums trampa a l'altra punta del món, a Nova Caledònia, us expliquem coses de boia que ningú us diu. No podem fer més. Anem a qualsevol lloc del món a trobar proves de com ens enganyen. El Quebec, hem fet Quebec, hem fet Puerto Rico, hem fet Irlanda, hem fet Escòcia, hem fet Nova Caledònia. Ho donem tot, però hi heu de posar de la vostra part, també. La mentida aquesta no aguanta més. Breument, parlar del tema dels nens soldat. Mirem també d'anar parlant de temes de nens en àmbits diferents, val? I en continents diferents i coses diferents. Val? I anirem tornant a fons. Ja us vam dir que aquesta primera ronda era només per anar plantejant els temes. La utilització de nens a la guerra ve de temps i no només és ser soldat, sinó també a vegades fer ser de proveïdor, d'espia o de portamissatges i també per finalitats propagandístiques, no? Això ha passat molt en els suposats temes a l'Àsia de treure nens que deien que hi havia atacs químics i després s'ha vist que eren nens amb tot, no? Pobrets. Doncs hi ha un conveni per prevenir la utilització, però ja sabeu que això de la ONU i això dels convenis va com va. Estan documentades ja la Primera i la Segona Guerra Mundial. En el cas català ja sabeu el cas de la Quinta del Biberó i també als finals de la Segona Guerra Mundial. Els alemanys van reclutar gent molt jove, però jo preparant això he vist fotos de l'exèrcit xinès d'un nen de 10 anys. 10 anys ja enrolat a la guerra, ja. Es calcula que hi pot haver 300.000 nens soldats al món. Hi ha 167 països que han signat un protocol addicional de respecte dels drets en l'àmbit dels entorns bèl·lics. No? Els nens ja pateixen massa les guerres. Les guerres, que és el pitjor que hi ha, això no ha quedat del nivell d'aquest programa perquè diu obvietats en el nostre estil, però a vegades toca. Els nens ja pateixen perquè els seus pares, perden els seus pares, mares, tenen dificultat per menjar, moren de malaltia, ja són afectats molt sensibles per la guerra normalment. Però destruir-los la vida, ja sabeu, hi ha casos a l'Àfrica on els obliguen a matar la seva família quan els incorporen o al seu poble. És horrorós. 167 països han signat o han ratificat aquest protocol addicional, però es considera que hi ha 46 països que utilitzen nen soldat. I clar, d'aquests 46 n'hi ha alguns que han ratificat el tractat, val? Estem parlant aquí sí que, com en altres coses, eh? La sort de viure a Europa o a tal, tots els països, haver-ho buscat, la majoria són a l'Àfrica, altres a l'Àsia, i l'únic que he trobat actualment documentat és Colòmbia, en el tema de les FARC o paramilitars. Val? Però és horrorós. Els nens no s'han de violar, no s'han d'assassinar, no s'han de posar guerres, no s'han d'entregar a pares que no són. Necessitem la independència de Catalunya. Aquest tema no toca a Catalunya, però necessitem, com en tots els altres temes, ser una veu que s'alci contra aquesta aberració d'abusos contra els nens, perquè els nens no es toquen. Us deixo amb la carta de la Victòria Segura. Anem, doncs,
com dic, amb la carta de la victòria segura. David, cada dia penso que Catalunya té la independència més a prop que mai. Concretament, la va començar a tenir d'ençà 5 anys, quan a Catalunya es va enlairar una única veu, la teva. La protesta referent a un plantejament inversemblant que proposava el president de la Generalitat, Artur Mas, relacionat amb el primer referèndum de la història de Catalunya on es debatia la independència de tot el territori català. A partir d'aquesta protesta es va obrir l'escletxa necessària per avançar, per seguir mantenint el pols amb les forces oposades i antinaturals que existien a fora i a dins de Catalunya respectivament, des de feia 300 anys. Quina ironia! Ens vam mirar amb en Pau Claris, que el tenia pol·lulant per la meva imaginació, i tot creuant-nos un somriure, em va tornar a repetir el que li havia dit feia 5 minuts, tot just abans d'escriure la present carta. O sigui, Victòria, em dius que el número 8 és el signe de poder, l'habilitat executiva i política, de la gestió de poder i d'autoritat, d'una tendència al sacrifici, però també a no tenir escrúpols. Seguidament va baixar la mirada i movent el cap lleugerament a un costat, a l'altre em va donar la raó, ja que tant el número com la història es repetien. El 1641 vaig aconseguir 8 dies de república, del 16 de gener al 23 de gener. I la república d'en Puigdemont 8 segons. Quina mala sort tenim els catalans amb això de la república, Victòria. Jo li vaig contestar com un ressort. No és no tenir sort, és tenir tothom en contra, fins i tot els que creiem els nostres. Nosaltres ara ja no parlem de república, Pau. Parlem d'independència i d'alliberament, i t'explico. D'alliberament de la nostra xaca de poble secularment vençut, que això no vol dir derrotat d'esperit. Però ara volem guanyar del tot i d'una vegada per totes a les forces oposades, sobretot les que venen de dins sense aquests escrúpols que esmentem, traspuant pèrfidament traïdoria, la mateixa que vas patir i et va dur a la mort. Vaig continuar. Per guanyar no podem parlar de república si no parlem primerament d'alliberament mental i emocional, de consciència i mereixement. Ara va de creure'ns d'una vegada que podem tornar a ser una nació, que som un poble que venim de l'excel·lència i que tot el que fem per lluitar per la nostra terra serà lícit i digne, per molt que ningú vulgui. Ara no es tracta de debatre amb ningú la nostra legitimitat, ara es tracta de recuperar la nostra consciència i aparcar l'automatisme i l'autonomisme. Aquest últim al qual no ens correspon per la nostra grandesa. Ara es tracta d'independència. En Pau Claris em va mirar als ulls tot dient, potser sí que tens raó i durant aquests segles heu anat perdent consistència i grandesa. Millor dit, us han fet perdre esperit de lluita, convertint-vos en un poble colonitzat territorialment, però també de ment i d'esperit. Sí, Pau, li vaig dir des del convenciment. Els conscients, els que hem acabat de veure que és necessari fer neteja de tanta brutícia i sotmetiment, no volem fer la guerra, som gent de pau, fent honor al teu nom, però ara sí que tenim les eines per guanyar definitivament, saps? Tenim la veritat que posa de potes amunt tot aquest entramat d'engany, de deshonor i traïdoria. L'escletxa cada dia és més gran i, per tant, la canella de llum també. Acabarem amb aquesta foscor. Vaig aixecar-me de la cadira mirant-lo amb fermesa cridant «Visca Catalunya lliure!». En Pau Claris va aixecar la seva espasa tot dient «Visca!». I el seu crit i la seva imatge es va esvair dolçament. Victòria segura. Bé, ha estat una carta diferent, especial com totes. No el recordava molt l'home d'espàs, en Pau Claris, però les visions i els somnis són de cadascú. Ho estem fent i ja és imparable. I això passa a tres fases i us ho dic als que us he incorporat fa poc amb nosaltres. Primer, us renyaran els vostres, després agafaran un punt de neutralitat i després us demanaran perdó i us adoraran, us estimaran, perquè haureu sigut els herois que els haureu obert el camí a la veritat i a la independència. Per tant, cal ser forts, però hi ha llum a l'altra banda. I a l'altra banda hi ha recuperar la llibertat i fer un dels millors països del món, com ja estem fent i ho farem, però us estem a tots. Estem guanyant i guanyarem. Visca Catalunya lliure! Aquest ha estat un capítol més de la resistència independentista catalana des de Ràdio Adrián. I recorda que pots seguir-nos per les xarxes socials, tant al Facebook, al YouTube, al compte del Twitter, a l'Instagram, al Google, al Telegram i també a l'iVoox. Per nosaltres la D és la determinació de fer justícia als nostres fills, que els mereixen ser lliures, i als 300 anys que ens precedeixen. La I és informació, ens els coneixem tots, ens els coneixíem abans i ens els coneixem de 4 anys de lluita molt dura. La R és el nostre relat. Nosaltres no estem ara per fer dretes ni esquerres, ni per fer res que no sigui destapar l'engany immens que és el procés, declarar la independència i llavors tots junts fer un dels millors països del món, més net, més just.
i socialment més avançat. La E és la nostra estratègia. Que jo sàpiga, no hi ha altra manera de tombar un règim totalitari com és la Catalunya espanyola autonòmica, processista, que ajuntar persones molt valuoses que han estat reprimides per aquest règim precisament perquè no s'han plegat aquesta màfia. La C és Catalunya, que no requereix més explicació. La T és el talent i el treball del nostre team, que vol dir equip. Per tant, la E és la nostra ètica i la nostra èpica. I que l'èpica dels que han estat represaliats, no han tingut carrera política, no han tingut carrera econòmica, o els que ens vam animar a fer una vaga de fam i vam ser represaliats. I ens diem 68 perquè 68 escons són els que calen per poder-ho fer. I com que nosaltres sí creiem que som prous, sí que creiem que ho podem fer, i sabem que la via unilateral és l'única, i sí que estem preparats i sí que ho volem fer, doncs nosaltres anirem directe a tenir el 68 i la declararem.